One, two, three, and... El Col·legi d'Arquitectes creiem fermament que la rehabilitació integral i la renovació urbana són les respostes que des de l'arquitectura hem de donar als reptes del canvi climàtic. Des del Col·legi d'Arquitectes hem impulsat un concurs d'idees obert a tots els estudiants. Hem rebut 12 propostes, totes elles molt interessants, i la guanyadora està en realitat el CUP, realitzada per estudiants de La Salle. Aquest stand també ha fet una aposta per la realitat virtual i la realitat augmentada, tant viatjant a l'interior del col·legi, amb tots els seus espais, a l'arxiu i posant en valor algunes de les joies que tenim. En aquest stand de Construmat ensenya la rehabilitació integral de la façana de l'edifici institucional, un edifici dels anys 60, del registre de Docomomo, que no ha perdut la seva materialitat i la seva visualitat des del carrer, però que en canvi ha integrat prestacions del segle XXI, com és el vidre fotovoltaic, que en la seva façana surt, es genera energia i fa que consumim menys CO2. És un plaer compartir el Premi al Millor Estant Construmat 2019 al Col·legi d'Arquitectes de Catalunya per aquesta aposta decidida que hem fet per la innovació i donar visibilitat a tot el col·lectiu d'arquitectes. Per això hem fet unes sessions informatives, tant posant en valor tots els grups de recerca de les universitats catalanes com els grups de treball del Col·legi d'Arquitectes i la pròpia formació contínua que fem des de l'Escola CEP. Tota la nostra actuació creiem que l'arquitectura és cultura i l'arquitectura és societat, i l'arquitectura està implícitament treballant per les persones.